Piera té nou alcalde per un any. Fruit de l'acord de govern entre Esquerra Republicana i el PDeCAT, estava pactat que del maig del 2017 al del 2018 el portaveu convergent i fins ara primer tinent d'alcalde, Josep Llopart, seria alcalde de Piera en substitució del republicà Jordi Madrid, que recuperarà l'alcaldia d'aquí un any. Les eleccions municipals del 2015 les va guanyar Esquerra amb només 8 vots de diferència respecte a Convergència i Unió. I van adjudicar els dos primers anys de l'alcaldia a Esquerra, el tercer any a Convergència i Unió i el quart, altre cop, a Esquerra. Avui, conscients del gran repte que tinc al davant, agafo aquest relleu amb gran il·lusió i alhora amb una gran responsabilitat. Em toca donar continuïtat d'una etapa que va començar el 24 de maig del 2015, però no pas per tancar-la, sinó per seguir tirant endavant la feina que hem fet fins ara. En aquest sentit, vull treballar a tot l'equip de govern amb la voluntat de seguir treballant en tots aquests projectes ja engegats i complir amb els compromisos adquirits davant dels pianencs i pianenques. L'actuació del govern ha de seguir en la línia dels darrers anys, prioritzant la cohesió social, el suport a les famílies, amb un creixement econòmic basat en la creativitat, la innovació i la creació d'ocupació. Soc conscient que vivim temps difícils, una situació complicada, i per això l'Ajuntament i el seu alcalde hem d'estar absolutament pendents d'aquests que més dificultats tenen i hem d'afrontar els reptes que ens venen amb valentia i amb empenta. Durant el seu primer discurs com a nou alcalde de Piera, Josep Llopart ha destacat quins compromisos agafa al capdavant del municipi. Em comprometo a treballar per incorporar els valors dels ciutadans i ciutadanes en la meva acció política, fent-los partícips de la construcció d'una Piera millor des dels seus barris i dels seus pobles. Conscients dels reptes de mandat que avui estrenem, vull expressar la meva confiança en la meva vila i les moltes associacions de caire cultural, cívic, esportiu o econòmic que l'enriqueixen. Vull transmetre la meva confiança en els mestres, en les escoles i en les famílies de Piera. La meva confiança en els autònoms, en els botiguers, en els petits i mitjans empresaris o en els pagesos de Piera. La meva confiança en la gent gran, que amb tants esforços i sacrificis ens han deixat una vila tan meravellosa com la que tenim avui i els que devem tant i tantes coses. La meva confiança en els joves, que sé que no tenen les coses fàcils i dels que m'hi sento compromès. El ple extraordinari que ha votat el relleu a l'alcaldia hi han intervingut els portaveus dels diferents grups polítics municipals i també el fins ara alcalde Jordi Madrid. Jo fa uns anys que conec el Josep, no vaig conèixer l'anterior legislatura, quan era l'alcalde del Guixà, l'alcalde de Piera, i la veritat és que penso que avui comença una etapa, un nou alcalde que estic segur, seguríssim, que serà molt bon alcalde. Perquè l'he conegut com a regidor, ha fet d'alcalde, de fet en aquesta legislatura no tenia el nom, però compartia i la veritat és que ho fa molt bé. És una persona compromesa, seriosa, quan tenc reunions sí que és una cosa de cap allà. És a dir, que estic seguríssim, seguríssim, que a Piera tindrem un molt bon alcalde i tindrà els regidors de l'equip de govern, com no pot ser d'altra manera, al seu costat. Amb el relleu a l'alcaldia, el PDeCAT recupera un dels municipis de l'Anoia que més anys ha governat. Recordem que d'aquí un any l'alcalde tornarà a ser Jordi Madrid fins que se celebrin les eleccions municipals del 2019. Esquerra té 5 regidors i el PDeCAT 4, el que suma 9 regidors, que és la majoria absoluta del ple.